Set noves empreses s'instal·len al sector industrial de Santa Margarida de Montbui. La directora de l'Institut Català del Sol, Mercè Conesa, s'ha reunit amb l'alcalde Jesús Miguel Juárez i també amb els representants de les empreses que han adquirit aquest any parcel·les del sector d'activitats econòmiques als plans de la Tossa. La seva implantació consolida el sector alhora que s'impulsa el creixement econòmic de la comarca de l'Anoia i es generen nous llocs de treball. Per nosaltres, Plans de la Tossa i Santa Margarida de Montbui són, per l'any 21 i el resultat del 21, el rècord de vendes. Hem pogut disposar de totes les parcel·les, menys una, però que ja tenim diversos interessats, i a més amb empreses de solvència contrastada que donaran una dinamització absoluta a tot aquest pla econòmic. L'Incasòl té la funció de desenvolupament i transformació del sòl respectant els espais naturals. Per l'Institut és una notícia positiva l'arribada d'aquestes empreses perquè permetrà retenir talent local. L'acte d'avui el que demostra és d'involucració de totes les parts. El fet que tinguem Mercè Conesa aquí, l'Ajuntament i els empresaris sobretot, el que fa és que es veu que tots van en la mateixa direcció o volen anar en la mateixa direcció. Les reivindicacions és que són obligades. És evident que la zona necessita aquesta ronda sud acabada per ser competitius, per ser àgils i ser més atractius encara. Prop d'una vintena d'empresaris han participat en aquesta reunió que s'ha celebrat al consistori montbuienc i posteriorment s'han traslladat cap al polígon industrial per analitzar la zona. Molt contents perquè és una de les qüestions que veníem a treballar pel nostre municipi. Amb una pandèmia pel mig, com la Covid-19, hem aconseguit treballar conjuntament amb Incasòl i els propietaris perquè totes les parcel·les estiguin venudes. Això repercutirà directament amb el municipi en breu, tant a nivell impositiu com a nivell de llocs de treball. I és el que veníem a fer. Veníem a aconseguir portar aquest tema del programa a fer-ho realitat. Partíem d'una situació complicada. El polígon de Montbui no tenia tots els serveis a punt. Els hem aconseguit que s'implantessin tots els serveis i faltava la part més complicada, que era atraure empreses. I tot i que hi havia molta gent i molts inputs que ens deien que fracassaríem amb l'intent de portar empreses, doncs avui s'ha contestat que tenim empreses aquí interessades, que vindran, que s'estan instal·lant. El sector Plans de la Tossa està situat en un emplaçament estratègic ben connectat amb la Ronda Sud d'Igualada, que enllaça directament amb l'A2.